gel. Escolta, però això no és el de la mostassa? Okay, eh? Què xupa mostassa, que t'agradi més? Home, ara mateix mostassa. Hola, Paco. Hola, bon dia. Com estem? Molt bé. Quines són les tècniques per vendre? Bueno, bonito y barato. Ah. Tu cuerpo tiene 5 estrellas. Nena, bueno, bonito, barato. Tu cuerpo tiene 5 estrellas. Tu cuerpo tiene 5 estrellas. No, 6. Bueno, bonito, barato. Els quadros no li agraden? No, això no m'agrada. Vostè és així de pantera, eh? És una leona. Doncs vaig a buscar-li pantalons. A veure. Mira, oi, perdó, eh? Mira, aquests li agraden? No. Bé? Fa molta calor, això, eh? No s'ho compris. Ara me n'acaso. Sota 8, nena, sota 8. Mira, el preu, 6. No, no, perquè està malament. És a 8, però jo li rebaixo 6 per vostè. Sota 8, senyora, sota 8. Com va ser? Com va ser? Ah, no, hem de fer negoci. Sota 8! És que aquesta senyora té perxa, que faci un passeig. Molt bé. Una mica més amunt. Així, sota la teta. Ai, no. Són 8 euros. 8? 8 euros. Oh, que barato. Made in Italy. Uau. Vale, gràcies. Ja li poso aquí embolicatet, eh? I ja no li cal bossa, eh? Ei, ei, el canvi. No tenim canvi. Mira, jo li poso tot això, el que li sortiria per 50, eh? Aquest color li queda molt bé a la seva cara. Uixa. Però no és la meva cara. Aquest vestit de flors també li queda molt bé. Vinga, moltes gràcies. Adéu. Gràcies. A disfrutar. Bueno, bonito, barato, cuerpo de estrella. Sota 4 euros, sota 6 euros, sota 4 euros, sota 6 euros. Facin una fila índia, no es toquin, no es toquin. Següent. Molt bé. Si volen anar al lavabo, és al fondo o a la dreta. Vostè fa aquí? Una per cada cantó, vostè senyor, per l'altre cantó. Unes calcetes de cotó brasileña. Oh! Sí. Que encarna! Les brasileñes on són? No. A veure, les brasileñes ja no es porten, val? Ja no es porten. Ja no es porten. El tanga torna a portar molt. A veure, provem-los. El tangui d'aquí a darrere. A veure, sisplau, anem a la plaça. Home, sostens també, eh? Si queden les tetes per fora, sí. Però bueno. A veure. Ai, ai. On està? A veure, vostè, quina talla fa? Dos palmes per aquí. A veure, giri, sisplau. I dos palmes per aquí. Molt bé. Té aquí un culet, que és per vostè, eh? Sí. Jo li faria aquí un tall per aquí, un tall per aquí, i posaria com un tanga, eh? Seria així. A veure, li agradaria que fos així? Sí. Li agrada veure les nalgues? Sí. Ai, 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 oli de goma, això és coco. Pues no, no fa olor a coco, eh? Primer s'han de netejar els peus aquí. I ara un pas fins aquí, ja no podem tocar la terra. Cal tocar la terra, mare de Déu. I ara un salt aquí. Ah, exacte. Molt bé. Vinga, agafi arrencada. Vale! Pobre, nena, pobre, a 10 euros. Com es sent? No, bé. Se sent de bon humor? Sí. Doncs pot entrar. A veure, provi tocar el timbre. Esclar, vinc. No porta diners, vostè. Porto per plata. Quan val aquesta? 9. 9? Sí. Doni'm 9. Tinc la setmana que ve, vinc. I la podem rebaixar? No, per què no? El preu és el preu. Doni'm 5. Aia. Doni'm 5 i es queda. Som una mica sèrio i els preus són els preus de la principi a la final. Ah, mira que bé. Vale. Gràcies. Hi ha molt de capullo per aquí? Segur que sí. Sabora pizza. Sí? Oh, està boníssima. M'agrada molt. Que tenies la pizzaoro per a comprar el limonero? Escolta, jo vull comissió, que li venen tres plantes. Sí, sí. No fumar! No fumar en la botiga! No fumar! Antimosquit. Antimosquit. Se la col·loca per aquí. Per aquí darrere. Carai, escolta. Per aquí sota. Ara, Quiri. Bueno. Sí, sí. Així també. No s'ha fet igual bé. Vostè què és ell o és vostè?
Bueno, ella està en rodatge encara, eh? Sí. Déu-n'hi-do, eh, l'enternada que està. Sí, sí. I després, quan acabi, es pot tirar els cabells, també, eh? Ai, escolta, m'hi és perillosa. Sí, sí, sí. Vale.